Això és de pell fina, un espai per escoltar en profunditat i mirar el món amb més consciència. L'any 1895 hi va haver una projecció a París on el públic, literalment, va fugir aterrit de la sala. La famosa imatge de la locomotora, oi? Exacte, la locomotora dels germans Lumière. A la pantalla es veia un tren que s'acostava directament cap a ells. I clar, ara ens en riem i pensem que eren ingenus, però la commoció d'aquella gent no era només per la il·lusió òptica. Era una reacció en una cosa molt més profunda. Això mateix. Sense ser-ne del tot conscients, estaven reaccionant a un superpoder completament nou. La humanitat, de sobte, havia descobert com congelar el temps. És que és una manera brillant de veure-ho, Perquè, si ho penses, l'ésser humà sempre ha conviscut amb aquesta mena de tragèdia silenciosa. El present es converteix en passat tan de pressa que és com aigua que se t'escapa entre els dits. Totalment. Durant mil·lennis vam recórrer a la pintura, a l'escriptura o la música per intentar retenir allò que passava, però allò del cinematògraf va ser un salt evolutiu, va ser fixar el temps de manera literal. I justament aquesta capacitat gairebé màgica de fixar el temps és del que parlarem en la nostra immersió profunda d'avui. Tenim sobre la taula uns fragments d'un llibre absolutament mític. Es diu Esculpir en el tiempo, escrit pel reverenciat cinesta rus Andrei Tarkovsky en col·laboració amb Olga Surkova. I cal deixar molt clar des del principi que aquest no és un llibre qualsevol. És, a efectes pràctics, el seu testament vital. Sí. Va trigar molt a tancar-lo, oi? I tant. Va ser un text que el va acompanyar durant els últims 15 anys de la seva vida. El va estar corregint, ampliant, gairebé fins a poques setmanes abans de morir. No és un manual tècnic sobre on posar un focus, és una confessió filosòfica sobre què significa ser artista. Llavors, la nostra missió avui és intentar desxifrar aquesta visió de Tarkovsky, sobretot perquè, avui dia, estem bombardejats per vídeos curts, consum ràpid, talls frenètics per tot arreu. Una bogeria, sí. I per això crec que és vital recuperar la perspectiva d'algú que entenia l'art no com un simple entreteniment d'un sol ús, sinó com l'essència mateixa del temps humà. Volem veure com la seva manera de fer cinema pot ser una lliçó sobre com experimentar la vida. Clar. I per entrar en aquesta filosofia hem d'anar a l'arrel de tot. Com defineix ell la naturalesa del cinema. Per a Tarkovsky, el pecat original, el gran error de molts directors, és intentar barrejar el cinema amb la literatura o el teatre. O sigui, que ho separa completament. Totalment. Ell diu que el cinema és autònom. No necessita les crosses de cap altra disciplina artística per sostenir-se. D'acord. Però, a veure, posaré una mica de resistència aquí. Perquè per a la immensa majoria del públic, una pel·lícula avui dia és bàsicament un guió literari que s'ha filmat, no? Hi ha una història, uns actors recitant diàlegs... sembla l'evolució natural del teatre. Sembla lògic, sí, però ell ho considerava un error de concepte brutal. Si tornem a allò del tren de París, ens recorda que el cinema neix com una, i atenció al terme, una matriu del temps real. Matriu del temps real. Déu-n'hi-do. Sí. I la literatura funciona exactament al revés. La literatura utilitza paraules, que són símbols, per a descriure el món. Si tu, com a escriptor, poses la paraula arbre en un paper, cada lector s'imaginarà un arbre diferent. Clar, perquè el llenguatge és un intermediari, Les paraules assenyalen la realitat, però no ho són. Exacte. Però el cine no descriu l'arbre. Agafa un arbre concret, amb unes fulles concretes, mogut per un vent real, durant un minut exacte, i t'ho posa davant dels ulls. És observació pura, directa. I aquí és on entra l'analogia que dona nom al llibre, no? Això de esculpir en el temps. Ell no es veu com un escriptor d'imatges. Ell es veu literalment com un escultor. Això mateix. Agafa un bloc de temps enorme, format per milers d'hores de rodatge, i comença a picar amb el cisell per treure tot allò innecessari, tot allò que no és veritat, ho elimina, i el que queda és la pel·lícula. I aquesta obsessió per l'observació directa té una conseqüència molt clara en la seva obra, el rejuc frontal al simbolisme.
Aquest és un dels punts més durs del llibre. Sí, ho ataca sense pietat. Tarkovsky odia aquell simbolisme intel·lectual on un element significa una altra cosa de manual. Allò de si surt un colom blanc vol dir la pau, o si el rellotge s'atura és la mort. Clar, perquè deia que això converteix l'espectador en un senyor que resol trencaclosques en lloc de sentir emocions. Però, en si l'art no ha de voler dir alguna cosa més enllà del que mostra, no ens convertim només en documentalistes de natura? Vull dir, per què fa servir els haikus japonesos com a exemple perfecte d'art? Perquè l'haiku, i ell cita l'escriptor japonès Basho, és el domini absolut de l'observació sense jutjar. Posa d'exemple aquell poema tan conegut, L'estany vell. Sí, la granota que salta a l'aigua. La manipulació de l'autor captura la veritat d'aquell instant. La vida mateixa, mostrada amb la seva textura real, ja té prou força. No fa falta que el director t'agafi de la mà i et digui «Ei, pensa això». Sobre el paper sona molt bé, però a la pràctica deu ser dificilíssim no caure en la temptació de manipular. Com a director tens 1000 eines, la càmera, la música... De fet, el llibre confessa un error propi a la pel·lícula El mirall. Uf, sí. Una confessió molt interessant i molt autocrítica. Al mirall hi ha una escena on la protagonista talla el cap a un gall. Una escena dura. I ell va decidir rodar-la a càmera lenta, a 90 fotogrames per segon. Volia que la sang i el moviment quedessin suspesos, molt dramàtic. Però després s'empenedeix profundament. Però expliquem per què. Per què creu que usar càmera lenta allà és un error tan greu? Perquè s'adona que estava injectant una emoció falsa. En alterar el temps natural de l'acció, amb la càmera lenta, allò es converteix en un truc literari. Bàsicament cridava a l'espectador. Mira com pateix, sent angoixa ara mateix. Clar, manipulació pura i dura. Forçava el sentiment. Exacte. Va trencar la matriz de temps real que tant defensava. La brutalitat de l'acció per si sola, a velocitat normal, ja hauria fet la feina. I ell mateix contrasta aquest error amb una escena d'Akira Kurosawa, A tron de sang, l'adaptació de Macbeth. Ah, sí. Aquesta resolució de Kurosawa és brillant. Explica com Kurosawa transmet l'angoixa sense trucs. Kurosawa volia mostrar uns genets totalment perduts dins d'una boira. Com ho fa sense càmera lenta ni un muntatge histèric? Doncs posa un arbre molt reconeixible al mig del bosc i fa que els genets passin per davant de l'arbre un cop. Després, una segona vegada. I una tercera vegada. És que és genial. Només observant ja entens el terror absolut d'estar cavalcant en cercles. No necessites que la càmera faci giragonses. Això mateix. Piti, fets reals i temps físic. I justament aquesta confiança en el clar ens porta un tema clau, que és la pressió del temps i com ell desmunta el mite del muntatge. Això va totalment en contra de com s'ensenya cinema avui dia. I tant. Vull dir, avui pensem que el ritme es crea exclusivament a la sala d'edició. Si la pel·lícula recau, fas els talls més curts, poses música forta i enganyes el cervell perquè sembli que hi ha acció. És la base de l'atenció moderna. Però Tarkovsky ja estava en contra. I no només es barrellava amb Hollywood, es barrellava amb els grans teòrics soviètics del seu propi país, com Kuleshov o Eisenstein. Ells deien que el significat neix del xoc entre dos plans diferents. L'efecte Kuleshov, clar. Allò de posar la cara seriosa d'un actor, tallar un plat de sopa i penses té gana. Si talles un taüt, penses està trist. Se crea significat de forma artificial unint peces neutres. Però Tarkovsky ho trobava una aberració. Deia que el ritme no neix d'anar empalmant plans ràpidament. El ritme neix d'allò que ell anomena la pressió del temps dins del propi pla. Quan tu graves el vent movent l'herba, hi ha una pulsació interna. El temps ja hi és, latent. Exacte. I d'aquí ve la seva crítica demolidora a l'obra mestra d'Eisenstein, Alexander Nevsky. L'escena de la batalla al gel. Tothom diu que és el súmum del ritme bèl·lic, i ell què hi diu? Diu que és anèmica, artificial. Tot i que els talls són com llàmpecs de ràpids, ell argumenta que aquelles imatges individuals estan mortes, no tenen vida pròpia ni pressió temporal. Són retalls buits enganxats per fingir una velocitat falsa. Llavors, si no pots fabricar el ritme tallant i enganxant trossos, com et doni la gana, com muntes una pel·lícula? Com connectes els plans perquè no caigui tot a trossos? Aquí usa una de les millors analogies del llibre, les canonades d'aigua. Canonades? Com l'aigua fluint?
Sí, imagina que tens un pla on el temps flueix molt a poc, que té una pressió molt concreta, i a la sala de muntatge el vols unir amb un altre pla que està manipulat o que no té vida. És com intentar empalmar una canonada molt ampla amb una de molt estreta. Què passa? Que l'aigua surt disparada per tot arreu. Exacte. L'energia es perd. Tens una fuita de temps. El director no inventa el muntatge, l'únic que fa un bon cineasta és escoltar la pressió que ja té cada pla i unir aquells que tenen una freqüència semblant. Treu a la llum l'estructura que ja existia en el material filmat. És una demostració d'humilitat creativa bestial, escoltar el material en comptes de dominar-lo. Però vull portar això a un terreny més complicat. Fins ara parlem d'arbres i rius, coses que ja existeixen. Què passa quan fas cinema històric? Com a la seva pel·lícula Andrei Rublev. Com rodes la Rússia del segle XV sense que sembli fals? El gran parany del cinema d'època. L'exotisme. Fer que tot sembli una peça de museu on els figurants porten roba vella però acabada de planxar. Totalment. I el llibre explica un problema que van tenir amb el guió, que il·lustra això. Hi havia una escena on un camperol es construïa unes ales per saltar des d'una catedral. A nivell visual, unes ales són espectaculars. Però per Tarkovsky eren inacceptables. Ho va llegir i va dir: no. Unes ales remeten automàticament a Ícar. Era un símbol literari de manual. L'home que vola i fracassa. Li semblava patètic i fals. Un A significa B que traia de la cruesa del segle XV. Llavors, com ho van resoldre visualment? Van eliminar les ales elegants i van posar un globus aerostàtic rudimentari, fastigós, fet de pells brutes, cosides, draps pudents, ple de fum. Hòstia, perdó, Déu-n'hi-do el canvi. La física del vol es transforma per complet. Absolutament. La mort d'aquell home ja no és una metàfora poètica. És un pobre desgraciat penjant d'un tros de cuir brut que s'estavella brutalment contra el fang i es trenca tots els ossos. Substitueixo el petitesme per una realitat nua i dura. És clar, però ser tan intransigent te porta problemes. I sé que ell va xocar frontalment amb els sensors de la Unió Soviètica, precisament per escenes com aquesta. Contínuament. La burocràcia cultural li deia: per què tanta això? Fes pel·lícules clares per a la classe treballadora, amb missatges positius. Però ell no va cedir mai. Fins i tot havent d'exiliar-se, va mantenir la seva visió incorruptible. I aquí faré d'advocat del diable. Veient tanta exigència, demanant a l'espectador que suporti seqüències tan llargues, plenes de fang, sense talls ràpids, algú es podria preguntar: quin sentit té? Per què serveix un art tan dur? És la gran pregunta de fons, i ell ho diu molt clar. L'art no serveix per educar políticament ningú. La finalitat de l'art, i sé que és una afirmació contundent, és preparar l'home per a la mort. Preparar-nos per a la mort. Tela. Sí, furgar dins la nostra ànima, obligar-nos a mirar cap endins, sense distraccions, per arribar a una catarsis espiritual. Dit així, em podria semblar un elitista, no? Un intel·lectual que gaudia marginant el gran públic. Però quan llegeixes el llibre t'adones de la gran paradoxa. Li importava moltíssim la gent. Exacte, res d'elitisme. El llibre recull cartes que rebia després d'estrenar El Miral, que era una pel·lícula molt densa, amb salts en el temps continus, i les reaccions eren polaritzades. Tens, per una banda, un enginyer molt enfadat. Sí, que li exigia que li tornessin els diners de l'entrada. Deia que allò era porqueria incomprensible, perquè no hi havia una trama clàssica. S'havia sentit insultat, clar. Però de l'altra banda, i això és preciós, hi ha la carta d'una dona, una treballadora d'una fàbrica de Gorki. Aquesta dona li escriu i li diu que la pel·lícula l'ha travessat. Però no per un tema intel·lectual, no? No. Deia que havia reconegut la textura de la seva pròpia infantesa a la pantalla. El vent fred obrint la porta en la foscor, l'olor de la llum de petroli, l'espera de la seva mare, i va concloure que el cinema va sentir per primer cop que no estava sola al món. És commovedor. I crec que això resumeix el seu respecte per al públic. Ell fa servir una comparació entre dos pintors, Rafael i Carpaccio. Per parlar d'aquest respecte, curiosament, no suportava gaire la Madonna Sixtina de Rafael. Gens. Tot i ser una obra mestra del Renaixement, Tarkovsky diria que Rafael t'imposava un sentiment. La Madonna t'admira fixament i et dicta com t'has de sentir. És una obra al·legòrica que tracta l'espectador com si necessités adoctrinament. L'artista com a figura superior que t'explica el món, vaja. I per què preferia Carpaccio, llavors?
Perquè Carpaccio omple els seus quadres de persones, gossos, detalls de la vida diària, tot repartit sense una jerarquia estricta. T'hi pots passejar? Com si fossis allà mateix. Exacte. Rafael t'agrafa de la solapa i et diu adora la bellesa. Carpaccio et deixa lliure. Et convida a ser co-creador de l'obra. Tracta l'espectador d'igual a igual. Arribats a aquest punt, si hem de sintetitzar la visió que Tarkovsky plasma a Esculpir en Tiempo, la lició és molt clara. El cinema no és l'amalgama d'altres arts. És l'única eina que tenim per atrapar el temps humà. I tota aquesta obsessió moderna pel ritme frenètic i els missatges ràpids només destrueix aquesta essència. Avui dia, aquest text és un antídota perfecte contra el consum compulsiu, oi? Ens convida a mirar el món amb reverència. Un antídot necessari, sí, però que demana esforç. No és passiu. Exigeix que el creador no es vengui i que l'espectador estigui disposat a aportar el seu propi esforç interior. Totalment. Per tancar, vull recuperar una reflexió de l'autor per a tothom qui ens escolta. Ell deia que anem al cinema buscant allò que anomena temps perdut. Necessitem experimentar vivències que la nostra pròpia vida no ens permet viure, però si realment el gran cinema no és ficció, sinó temps real, esculpit perquè nosaltres l'habitem, llavors quan estem a la butaca no estem fugint de la nostra vida, És una inversió total de l'escapisme. Això mateix. Quin és el límit entre una revelació que vius tu en primera persona al carrer i una revelació igual de potent que experimentes gràcies al temps que un altre ha fixat a la pantalla? Quantes vides hem viscut, en realitat? Us deixem amb aquesta pregunta, per donar-hi voltes. Res de presses, observeu el món que us envolta i, com sempre, fins a la pròxima immersió profunda. Això és De pell fina. Un espai per escoltar en profunditat i mirar el món amb més consciència.